Què fa el patriarcat? S'apodera de tots els símbols que tingui a veure amb el poder femení, amb la sexualitat femenina, i els converteix en monstres. Medusa era la deessa de la sexualitat femenina, de la fertilitat, del poder, de tota la voluptuositat. Què és Medusa per nosaltres? És un monstre. Què se li diu a l'home? Què li diu a l'home? Home, no miris a la dona, aquesta serp, no miris a Medusa perquè et convertiràs en pedra. El missatge és, home, no miris a una dona salvatge, una dona alliberada, una dona connectada amb la seva sexualitat, però home, estarà per com una piedra, això sí. Però, vale? El missatge és, no, aparteu-vos. Vale? El tall del cap de Medusa per mi simbolitza el tallar, amputar i acabar amb tot el poder sexual de la dona. Un poder sexual que era venerat per homes i per dones per igual, eh? El problema, quan parlem d'empoderament, el problema de la nostra societat és que relacionem poder amb dominació, amb guerra, amb jerarquia, vale? El poder ha de ser una cosa personal, vale? Quan jo sóc una persona empoderada, amb mi mateixa no necessito trepitjar a ningú, vale? No necessito posar-me per sobre de ningú, ni fer mal a ningú, perquè jo estic bé amb mi mateixa, estic empoderada, jo sé el que vull fins a on vull, i ho puc defensar tranquil·lament sense violència, vale? És en el moment en què ens desempoderem quan exercim la violència. Vale? A les societats en les que les dones estaven empoderades i eren societats igualitàries, no feia falta aquesta violència.